Al nostre país, parlar de cuina és sinònim de modernitat i avantguarda. Avui, a Silenci, Ferran Adrià, From Hospitalet to the World. Ferran, quin va ser el primer plat que vas crear? Va ser de construcció de potito bledine amb tropezones de verdura. Recordo que jo era molt petit, me lo van donar, em va sentar fatal i lo vaig vomitar tot. El teu llibre preferit? El llibre Comptabilitat del Bulli. No, Los Pilares de la Tierra. Un plat que no t'agradi? Mira, una vegada corria ja per l'any 1988, no sé quin... Me'l van donar a Sri Lanka. Sri Lanka, ja m'ho entès. Eren testicles de ximpanzé amb julivert. No suporto el julivert. Un animal de companyia? El calamar. El calamar? A la romana. Fa molta companyia, serveix per acompanyar qualsevol plat. Calamar a la romana. I per acabar, quina és per tu una imatge de silenci? Per mi, el silenci és el que fa les taules del bulli quan porto el compte i dic, això qui ho paga? Em miren l'un a l'altre i ningú no diu res. Per mi és una imatge de silenci absolut. Agapio! Joder. Silenci.